no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no skirts, ain't got no sweaters, ain't got no perfume, ain't got no mind, ain't got no faith. I got life, I got my freedom down in my heart, I got life. Sincerament, senyor president, totes aquestes novetats que vostè diu, jo no les veig per enlloc. Vostè diu que el tripartit ha pogut solucionar el tema, però això caldrà veure-ho, perquè jo les he vist de tots colors. De tots colors. Ben mirat, senyor president. Vostès, el que han fet, són els ulls grossos. Sí, senyor president. De fet, si mirem enrere per ampliar la visió de la qüestió, podem acabar amb els ulls fora d'òrbita. Salta a la vista, salta a la vista. Senyor president, tot aquest projecte que vostè ha plantejat ha costat un ull de la cara. I de fet, sabíem que si vostès l'aprovaven és perquè no veien més enllà dels seus nassos. Una panyassada. Això és el que és. Senyor president, això no té ni cara ni ulls. I com no hi veig, no hi crec. Moltes gràcies. Perdoni, senyor president. És només quan dormo que hi veig clar, com deia el poeta.